L'expert en microeconomia, el professor Andreu Mascolell, assegura que les comunicacions telemàtiques són clau per poder ser competitius. Això ho afirmava en el marc de la seva visita a Ripoll. El sistema de salut és bo a tot el territori i el sistema d'ensenyament és bo a tot el territori. Això és molt important per famílies que vulguin treballar des de Ripoll per una empresa que està a Londres o que està a Barcelona. Cada vegada ho veiem més, treballar a distància. De vegades sembla que això afavoreix les grans ciutats perquè estan millor connectades telemàticament, però si aquí està tan ben connectada telemàticament com ho està a Barcelona, les possibilitats d'atraure talent d'aquest tipus existeix. Alerta sobre un futur incert a nivell econòmic. No obstant, assegura que la recessió anunciada no serà ni de bon tros com la del 2007-2008. Les empreses que estiguin diversificades i que estiguin ben capitalitzades podran navegar la crisi que ens ve, que segurament no serà tan intensa com l'anterior. No hi ha raons per pensar, jo crec que més aviat serà una recessió, si em permet dir-ho d'aquesta manera, rutinària, sempre n'hem tingut. Aquesta és una de les primeres accions promogudes per l'associació Agenda Ripoll 2030 per al desenvolupament d'un futur sostenible. Aquests grans objectius al final també els hem de fer doncs, en àmbit local, no? I és aquí quan surt aquesta nova iniciativa, doncs, i proposem, per què no, començar tota una sèrie doncs, de xerrades amb gent d'un perfil molt alt, doncs, perquè puguin doncs, fer-nos arribar aquest missatge futurista, no? Doncs, amb diferents propostes per tal de trempar doncs, a tota aquella societat ripollesa, no? Una quarantena d'empresaris de la comarca han assistit a la conferència dinar que ha tingut lloc a la Solana de Ripoll, una jornada en què també ha visitat l'empresa Matrix i ha ofert una masterclass als alumnes de l'Institut Abat Oliva.